Mireu, com que en realitat tinc un minut, vull dir que si voleu o si algú té algun interès, que imagino que sí, perquè si es crea un Departament d'Igualtat i Feminismes i hi ha una direcció general per l'erradicació de les violències masclistes, és efectivament també per posar sobre la taula tot allò que s'ha parlat en les jornades d'avui, ho puc transmetre o us puc passar el document. En tot cas, el que posava de manifest i el que em sembla més important expressar és el compromís d'aquest govern cap a mirar, veure, vetllar pel benestar d'aquests nens i nenes. És a dir, evidentment, amb jornades com aquestes, que agraeixo moltíssim al CECFE, tenim un compromís conjunt amb justícia, no només de millorar els equips i els espais per a aquesta valoració forense, sinó, efectivament, de revisió d'eines, i molt especialment aquest any, a més, amb el desplegament del Barnahus, no? D'aquestes cases als nens que han de vetllar per aquestes violències sexuals a la infància, doncs de treballar conjuntament per poder revisar, acordar, millorar tot el que s'ha dit a les jornades. Especialment perquè tenim un decret que a més ens diu davant de qualsevol indici fonamentat de violència masclista, no? Per tant, i s'acompleix molt poc, això ho veiem dia a dia amb els mateixos serveis tècnics de punt de trobada que portem i que avui també he vist que hem de no només revisar en les seves pròpies funcions, que això ho tenim sobre la taula, sinó clarificar quin és aquest servei, és a dir, per què serveixen realment aquests serveis tècnics de punt de trobada, i per tant, tanco només amb això, amb el compromís ferm de que aquesta, no, el dia d'avui és una primera passa i que per descomptat tenim molta feina a fer i l'entomem. Moltes gràcies.